Doncs una altra de les actuacions que s'ha cofinançat gràcies a aquest projecte ha estat la urbanització de les últimes fases del barri de Bon Pastor. Com sabeu, ja estem fent els habitatges que seran pels veïns i les veïnes que vivien a les cases barates, i el que aquest projecte financia és la urbanització, per tant l'entorn d'aquests habitatges, posant un èmfasi especial en la posada en marxa d'un sistema innovador per recuperar part de l'aigua de pluja i poder retornar-la a la llera del riu Besòs. El projecte de les cases barates del barri del Bon Pastor és un projecte que s'encabeix a l'OT6, conservar i protegir el medi ambient i promoure l'eficiència de recursos. Aproximadament és d'un import d'uns 4.800.000 euros, dels quals 2.400.000 vindrien del fons FEDER. És un barri que en origen era una zona agrícola que estava tocada del termini municipal de la ciutat de Barcelona, no pertanyia a Barcelona, i el que es va fer és, mitjançant la llei de cases barates de 1929, construir una arquitectura popular per poder reallotjar a tots aquests treballadors que vivien en altres punts de la ciutat i que formaven part de la construcció tant de l'Exposició Universal de Barcelona de 1929 com dels treballadors del metro. Aleshores el que es fa és, s'enderroquen aquestes cases, que estan en molt mal estat la gran majoria d'elles, conservant alguns elements com a part de la memòria històrica de la ciutat i donar pas a un barri del segle XXI. El proyecto de urbanización de Bon Pastor contiene dos ideas principales a destacar. Una de estas ideas es la de incrementar la presencia de verde no solo en las zonas calificadas urbanísticamente como zonas verdes, sino en el resto de calles. Es decir, que cualquier vecino salga o entra de su casa, mire por la ventana, se encuentra con espacios ajardinados, ¿no? Este proyecto se ha diseñado de modo que los parterres, las zonas ajardinadas, retienen y gestionan el agua de lluvia, de modo que se evita en un 100% que este agua pluvial entre en los sistemas de alcantarillado. Este tipo de procesos se llaman sistemas urbanos de drenaje sostenible, SUDS. I aquí cal que fem una parada per entendre millor què són els SUDS i com funcionen. El primer pas és explicar la diferència entre una xarxa de clavegueram unitària i una xarxa de clavegueram separativa. Una xarxa unitària és aquella que barreja totes les aigües, l'aigua de la pluja i les aigües residuals que provenen dels edificis i que les condueix cap a una planta de depuració abans d'abocar-les al mar. Degut al canvi climàtic, Barcelona pateix episodis de pluges torrencials i com que cau molta aigua en molt poc temps i les canonades tenen un diàmetre massa petit per absorbir-la, aquest sistema col·lapsa. Una possible solució seria fer canonades amb diàmetres més grans, però això comportaria una gran inversió per resoldre un episodi que només és puntual. I a més, la quantitat d'aigua que arribaria a la depuradora seria massa gran per la seva capacitat i s'acabaria abocant aigua sense depurar al mar, contaminant les platges com passa actualment durant aquests episodis. Els SUDS, o sistemes urbans de drenatge sostenible, plantegen un sistema separatiu en què només es depuren les aigües residuals dels edificis, mentre que l'aigua de la pluja va per un camí diferent i, per tant, en cas de pluges torrencials, no es posa en perill el procés de depuració. Aquesta solució permet que la ciutat sigui resilient davant d'aquestes pluges i també contribueix a evitar les escorrenties, transmetre aigua al terreny i retornar-la al freàtic, per posteriorment poder-la fer servir com a aigua de reg. A més, gràcies al disseny de funcionament dels SUDS, quan hi ha un episodi de pluges torrencials i tant els pous d'emmagatzematge com el terreny drenant arriben al seu límit de capacitat i absorció, l'aigua que s'acumula a la superfície del parterre no inunda les zones de vianants ni de vehicles, sinó que a través de sobreeixidors es recondueix cap a dos possibles destins. Altres zones verdes i pous d'infiltració amb més capacitat, des d'on es dirigeix cap al freàtic o bé cap a la xarxa unitària de clavegueram. Per tant, si tota la ciutat funciona d'aquesta manera, l'impacte de les pluges torrencials serà menor i alhora podrem gaudir d'una vegetació més sana i ufanosa.
También quiero destacar como algo relevante que los vecinos han diseñado de forma colectiva el pavimento central de la plaza. Nosaltres portem treballant amb l'Associació de Veïns des de l'any 2010 aproximadament. Vam desenvolupar un projecte que es deia Fem la memòria del Bon Pastor, que assenyala una sèrie de punts en el territori per a ser recordats, i en el cas aquest dels espais públics de la quarta fase es va creuar, per una banda, el projecte Fem la memòria amb un procés participatiu que va posar en marxa el Pla de Barris per veure què es feia amb aquesta zona que històricament els veïns li deien la Repla. Bé, aquesta espiral té una sèrie de formes que aniran emplenades amb una mena de trencadís que prové de les rajoles que en aquests moments s'estan traient de l'espai museístic que està desenvolupant el Museu d'Història de la Ciutat just aquí, a 100 metres d'aquí. Soc veí de les cases, vaig néixer fa 75 anys en una casa barata. Quan tenia 27 anys vaig ser el primer president de l'actual associació de veïns amb el nom de l'Associació de Caps de Família, perquè no es legalitzaven en aquella època. I cap a finals dels 90 es va començar una nova negociació amb l'Associació de Veïns i en el qual es plantejava ja no una rehabilitació ni una millora, sinó una remodelació de l'espai. Jo crec que el més important era la participació activa de pràcticament tots els veïns de les cases barates, un procés que no va ser de 24 hores, sinó que va començar, va ser pràcticament de 4 anys, en assemblees per anar donant passes i passes, i al final la consulta aquesta que va ser el fet. Les cases barates eren, perquè ja no hi estan moltes d'elles, 784 cases, de les quals 700 són habitatges de 48 metres quadrats i la resta fins a les 84 eren les cases de 64 metres quadrats. En els terrenys on estan ubicades les cases barates es construeix una mica menys de 800 pisos. Això vol dir que els restes del terreny sobrant són espais comunitaris. Són espais verds, que són totes verds i de trobada de la ciutadania. La vida en el barri era com un poble, o sigui, un poble petit, en el qual els veïns s'addisaven molt, sobretot el tema de la tarda-nit, quan plegaven, molta gent que treballava a la maquinista, l'Hispano Olivetti, la Pegaso, a la tarda les tenien lliures, i llavors traien les taules al carrer, sopaven al carrer. La vida a nivell interior eren 3 habitacions, un menjador que era interior, no tenien finestra. Al final el meu pare i quasi tots van fer una petita finestra a la paret mestra i van posar un vidre perquè entrés llum al menjador, perquè si no tenien que estar amb la llum elèctrica. I les cases, el sostre era de canizo, amb guix, i la proximitat del riu, tenim el riu, com el que diu, a 300 metres del barri, 200 metres si arriba del barri, hi havia molta humitat, el qual volia dir que hi havia molt de bitxos per allà. A la mà dreta meva, un polígon industrial, a la mà esquerra, otro polígon industrial, i enrere teníem el riu. Per tant, éramos Fort Comanche, o sigui, Fort Laramie, amb el reste de la ciutat, que no es prestava gaire atenció.
Aquestes cases en planta baixa, que la gent vivia molt a fora perquè eren cases petites, va fer que hi hagués una cohesió especial entre els veïns. Aleshores, aquests veïns han estat recol·locats en edificis molt xulos, de planta baixa més 5, però ells sempre han tingut aquesta enyorança d'aquesta manera de viure. Aleshores, jo crec que està molt bé recuperar i preservar aquest bloc de cases perquè per ells és molt important sentimentalment mantenir d'alguna manera el record de com va ser la seva experiència viure aquí, en aquests carrers petits on la gent vivia molt a fora, tenien molta relació i mantenir-ho perquè tothom ho coneixi, crec que ha estat un gran encert. Aquest projecte és un projecte molt singular perquè el que aquí rehabilita no és un patrimoni arquitectònic de gran valor, sinó el que estem rehabilitant és un llegat, una memòria històrica, i el que es vol és preservar i congelar unes vivències, un barri, unes experiències d'una gent i un moment de la ciutat. Davant d'aquesta situació nova calia actuar amb una certa invisibilitat, que és el que hem tractat de fer. En la transformació del Bon Pastor, que fa molts anys que va començar i que ha estat un debat complex, arriba un moment en el qual quan ja la transformació del barri ja està encaminada, hi ha el plantejament de mantenir el que és com a memòria i com a història d'aquest espai singular, que és un dels primers polígons de Barcelona, un espai que se'n faci eco. I a partir d'aquí, aquestes 16 cases es mantenen. Hi ha una iniciativa inicial des del districte de Sant Andreu, l'Institut Municipal de l'Habitatge i Rehabilitació el fa seu, l'Institut de Cultura, nosaltres, per tant, ens hi incorporem i tots plegats esperem poder mostrar aviat per a tothom un punt de vista que faci pensar sobre el futur des de la reflexió sobre un segle d'habitatge social a Barcelona. La implicació dels ciutadans i ciutadanes del barri també ha estat a l'hora d'aconseguir els materials per fer-ho. No només les cases que es veuran com eren, sinó també tot un seguit d'objectes i de relats personals. Han construït tot un arxiu de memòria oral, de fons fotogràfics i d'objectes que s'hi incorporaran. I això ha estat un privilegi poder-ho fer de coneixement compartit que esperem poder inaugurar en els 80 anys del MUVA el 2023. Y este museo también puede ser otra forma más de poder demostrar a la gente del mismo Buen Pastor y a gente de fuera que hemos sido capaces de hacerlo y de qué somos capaces de hacer y demostrarle que creemos en nuestro futuro. El gruix important dels veïns estan molt contents. També tenim notícies de que dins del marc de la ciutat han hagut alguns barris que han intentat agafar un projecte com aquest amb les finalitats com aquest i en un conveni com aquest. I tant l'Ajuntament com la Generalitat de Catalunya dins del Bon Pastor només n'hi ha un i no tindrem dos.